Barcelona, el passat estiu, presentava la seva candidatura a París com a ciutat creativa literària. El dia 1 d'agost del 2015 es presentava la documentació a París, a la UNESCO, com a candidata Vic-Osona, ciutat UNESCO de gastronomia, que em va sorprendre enormement, perquè jo no tenia notícia que Vic, no sé si vostès tenia alguna cosa a dir en gastronomia, i que em disculpin els de Vic, perquè vaig a Vic el dia 22 a presentar el llibre i no podria pas que m'ho de manera incorrecta. Per què el 2016 és fonamental per a aquesta ciutat? Si les fonts madridistes són certes, el juliol del 2016 a Roma tindria lloc la insospitada beatificació d'Antoni Gaudí i Cornet, per la qual cosa crec que si és cert i arriba, la ciutat s'ha de preparar. Per què el 2017 és fonamental a la ciutat de Reus? Reus, capital de la cultura catalana 2017, o dit d'una altra manera, que sona millor, Reus, capital catalana de la cultura del 2017, que no pot limitar-se a convertir-se en un logotip col·locat en un cartell. És quelcom que ens ha de permetre viure com a ciutadans un entorn potent i important de cultura. Quarta proposta, crear un model econòmic i cultural de ciutat creativa partint de Reus, capital catalana de la cultura 2017. Un model de ciutat cultural i creativa, especialment literària, que permeti presentar la candidatura de Reus com ciutat creativa a la UNESCO abans que es tanqui la llista de 200 ciutats. Difícil? Sí. Impossible? No. Algunes dades sobre creativitat. Les persones que treballen en àmbits creatius als Estats Units han passat del 10% de 1990 al 30% l'any 2010, tant en el sector de serveis com en el sector industrial. La riquesa generada equival a la meitat dels ingressos laborals dels Estats Units. Hi ha entre 7 i 8 milions de persones dedicant-se exclusivament a la creativitat a Europa. El 4% de la població mundial treballa en creativitat, tot i que cal dir que només un 1% es pot guanyar la vida amb creativitat. Frases. Cal assumir un desafiament creatiu. Els treballadors satisfets prefereixen el repte i la responsabilitat. Els insatisfets volen més diners. Informació publicada a Information Week del 2011. Cal crear ja, per això agraeixo tant que la Montserrat ens acompanyi, perquè sí que és una dona com jo, hiperactiva, nerviosa, amb talent, cul de mal seient, i a mi el passat no m'importa, sí m'importa el futur, per tant, confiem, i estic convençut, que amb la col·laboració d'aquesta flamant regidora les coses de Reus han de canviar i canviaran. Cal crear un ecosistema que fomenti la creativitat. Ciutat creativa ha de ser tolerant, incloent, multiètnica, multicultural, interracial, un crisol de cultures i creences diverses on participin totes les persones sense barreres de nacionalitat, tradició o orientació sexual. Cal asseure's en un tamboret de 3 potes. Segons Richard Florida, que és un gran expert en ciutats creatives. Tecnologia, que significa innovació, i sé que l'Ajuntament ja ha iniciat contactes amb Reus Imagine per una qüestió de realitat augmentada. Talent humà i tolerància a les idees noves. Cal, per tant, un canvi de mentalitat dels habitants i dels dirigents. Afegeixo una frase de Charles Landry. Mi argumento ha sido que sectores o grupos como la clase creativa no pueden florecer a menos que la administración pública sea imaginativa, a menos que haya innovaciones sociales, a menos que exista la creatividad en áreas como la salud o los servicios sociales e incluso en la política y la gobernabilidad.
Notes a peu de plana, i vaig enllestir en aquella primera introducció. Cal redescobrir els museus, perquè això afavoreix un extraordinari turisme cultural. Potser s'ha d'exportar o importar idees, importar la nit dels museus de Barcelona amb cues extraordinàries de 2 hores. Cal reforçar la creació de nous museus o sales. L'altre dia vaig tenir una sorpresa perquè jo la Neus Segrià la feia molt jove, feia 70 escaig d'anys, i la Neus em diu, si en tinc 85, no 84, però no anem bé, Neus, perquè tu has fet un pacte amb el diable i no m'agraden les persones diabòliques. I em diu ella, és que tinc un fons de 1.300 tasses portades a tot el món. 1.300 tasses que estan en uns prestatges molt ben cuidades, però que no veu ningú. Per tant, la Neus Montserrat em fa una proposta de cedir el seu taller per construir o habilitar un museu on es presentin les 1.300 tasses que portarà públic de tot el món i, evidentment, una part molt important de la seva obra. I agraeixo també molt a l'Aldumà Puig, que l'altre dia, per tercera vegada, vaig entrar al seu currículum i vaig dir, em marejo. Dic, caramba, quin currículum. Té l'Artur com a la seva etapa, sobretot als Estats Units, com a il·lustrador, com a historicista, i com a escultor que se li coneix tothom. Jo penso que potser seria molt bona hora de començar a recuperar les grans creacions d'una Neus Segrià, d'un Artur Aldumà Puig o d'un Ramon Ferran que no ens acompanya. Reus ha de ser una àgora, un espai públic que afavoreixi la trobada de persones, de l'intercanvi d'idees, que convidi a fer la seva al ciutadà, que fomenti el redescobriment de la ciutat, de la seva història. Cal crear rutes culturals. El Reus, capital de la cultura catalana 2017, ens pot permetre obrir moltes més rutes. La Carme Cano em deia un dia, la ruta de les Fumeres. Sí, hi ha rutes literàries, però cal potenciar-les. Jo, que estic a Barcelona, estic treballant en un projecte de rutes culturals i n'he trobat ja 378. Cal repescar el talent. No puc esmentar tothom, però aquí hi ha persones molt vàlides i em sento molt satisfet que el Lluís Gibert estigui avui aquí, perquè ell té accés a un nombre de creadors importantíssim, sé que la llista va cap als 500 o 600, hauríeu de parlar, perquè les idees no tenen política, no tenen una gènesi, poden tenir-la indiscutiblement, però vull dir, una idea l'hem de despullar del concepte polític i compartir-la. Per tant, Lluís, parleu amb l'Ajuntament com podem donar-li suport a aquestes persones que volen ser escoltades perquè tenen coses a dir. I m'agrada vingui el Lluís o vingui el Fred Pittard, que és una persona amb geni, independent, les idees del qual el no sotmetre's a una disciplina de partit l'han portat a ser com a bandejat d'un partit polític que a mi em fa pensar que quina vergonya. O el Salvi Batlle, una persona amb una reputació com a advocat i com a ciutadà que ha viatjat per tot el món, com a president de la Jove Cama Internacional, i l'Anna Tello, o la Cori Ferris, que és un gran retratista. Tinc molts noms per donar i me'n deixaré la meitat, però m'encanta que aquí hi hagi un nombre tan important de persones que són o esdevindran creatives. Perquè el repte és que les 107.000 persones que viuen a Reus siguin un dia 107.000 persones creatives. Per tant, per reforçar una ciutat creativa literària és que jo poso els fonaments d'una petita editorial que ha de créixer. Feia falta una editorial de Reus? Sí. És una aposta, insisteixo, per reforçar la imatge de la ciutat de Reus, una imatge cultural i creativa. Una ciutat de lletres que ha viscut sense una editorial no ho entén. És una ciutat plena d'emprenedors, de lletres i de lletraferits, amb molta gent que s'autoedita, o molts escriptors que tenint editor no obtenen els beneficis d'un editor. Què vol dir això? He llegit algun llibre i de sobte te n'adones que aquell llibre té una escena que no funciona i que el llibre s'enfonsa. Un editor, no respecte, que jo publico com a editors de Barcelona, amb tants llibres com publiquen, per una qüestió de números, doncs no tindran la rigorositat o el detall que una persona que observa un llibre amb cura perquè li van els diners amb aquell llibre tindrà.
Per tant, un editor que està a favor, una persona que ha llegit molt, per parlar de mi, i que veu aquell màxim comú denominador que fa que un llibre sigui perfecte o li falti alguna cosa. També he de dir que tinc molts amics a Reus i jo no escolliré mai els llibres a publicar a veus públiques. Hi ha 2 lectors que em passaran informes anònims, no vull perdre amics, en tinc molts. Han d'entendre que això és un negoci. Si jo guanyo, guanyen ells. O confien o aquesta no és casa seva. Per què una nova editorial? Perquè tinc la dèria que llegir un e-book no és sexy. És un document informatiu amb contingut al que falta el continent. El llibre ha de ser de nou un objecte de regal o d'autoregal, un objecte preciós que ningú s'atrevirà mai a llançar. Perquè hi ha gent a qui li agrada olorar la tinta. I a mi, permetin-me que us hi expliqui això, m'encanta col·locar-me amb tinta nova. Perquè m'agrada aplicar principis de disseny gràfic i de publicitat en llibres ben editats. Agafin el Boig per tu que avui presentem, i veuran un llibre molt ben treballat. Perquè vull que la gent llegeixi i arribi a gran amb el cap al seu lloc. Perquè jo em vaig dir aquí a la biblioteca el 2012 els llibres s'haurien de comprar en farmàcies. No puc ara entrar en detalls d'una famosa investigació que es va fer a França entre grups lectors de 40, 50, 60, 70, 80 anys i el mateix d'edat. Uns llegien, els altres no llegien. Les persones que no havien llegit pràcticament la seva vida tenien amb un 33% dèficits cognitius, tenien dificultats motores. I a més, com a alumne jo recent de la Mare Diersen, neuròloga, m'interessa la neurociència perquè dono classe a la Universitat de